A punt d'acabar la Candelera, com és habitual, fem balanç de com ha anat aquesta edició de la Fira. En les últimes hores, quan ja es comença tot a recollir, saludem a l'alcalde Joan Ramon Casals. Alcalde, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Ara el protagonista, a les últimes hores, està sent el vent, no? Sí, per desgràcia sí, en aquest cas ens està apretant el vent des de just, de, no sé, des de les 4 de la tarda, 3-4 de la tarda, i va cada cop a més, i és el que ens està fent patir, com podem veure, una mica. I bueno, intentarem anar recollint, alguns sectors ja han començat els que poden anar, bueno, com el planter o algun altre d'aquí a la plaça d'Ajuntament, anirem retirant-nos una miqueta més aviat, i tot el que vagi generant problemes doncs, també anirem mirant de que tot acabi bé, per dir-ho d'una manera. Una fira de contrastos meteorològics, perquè ahir al migdia la gent anava amb màniga curta, ara això el vent, però vaja, la valoració global que podem fer, més enllà del temps, de gent, d'afluència i de més, és positiva, per tant. Sí, la veritat és que és positiva, és unes fires que, per el que et diuen la gent que està amb expositors i habituals, que normalment sempre els hi preguntem, doncs, que és una fira que ha anat bé, eh? I bueno, per això la fem, ha generat per tant el seu volum de negoci important. És veritat que ha sigut la clau, sempre ho diem, ens ha acompanyat força el temps fins ara aquesta última hora i, bueno, i sempre ho diem, si no plou la fira normalment va bé, aquesta no ha plogut i ha anat molt bé. Aquest any teníem algunes novetats, una d'elles, de les que ens ha cridat l'atenció, són els tastets musicals que es feien a la plaça de la Creu, una novetat així animada a nivell cultural. Quins inputs han arribat? Molt bé, que ha anat molt bé. La veritat és que bueno, ja estem dient que l'any que ve, si volen els organitzadors i tot, per nosaltres ho tornem a fer perquè necessitem coses també, i és el que hem provat, per això hem donat importància aquest any a la plaça de la Creu, és que donguin pes també a altres zones de la fira. Sempre ho diem que tenim el planter, que és la clau de la fira, i la fira de vins, que també atreu molta gent amb el terraplè, i fa que la gent estigui molt concentrada en aquests punts. Llavors, en canvi, la zona més del carrer Carril, del passeig Pi Margall, de la plaça de la Creu, sempre ens costa una miqueta més passar molta gent, però li falta com alguna cosa. Llavors, hem provat això dels tastets musicals, i la veritat és que el que ens arriba és que ha anat molt bé. També ens interessa que també hi hagi això, música, cultura. Bueno, jo crec que és un ambient amb el vermut, bueno, realment ha anat molt bé. Estem molt satisfets i la idea és repetir-ho. Un altre espai que també dona molt de joc i que ara des que va ser renovat és el pati del Palau, la plaça del Palau, que en alguns anys els brocanters es queixaven de que estava molt desengelada, de que la gent no passava. Aquest any s'ha aprovat a l'espai de Fira Kids. Això sembla que ho ha animat una mica. Sí, ha animat una miqueta, tot i que és veritat que els punts que no són, és a dir, tal com funciona la Fira de Molins, que crec que algunes altres també van igual, la gent normalment tendeix a fer els recorreguts, bueno, de carrers més rectes i entrar, depèn de quin lloc, li costa més. Aquest any els ha anat millor, però no tenim clar què acabarem fent també l'any que ve en aquest espai, perquè el que hem fet de, diguéssim, d'animació per nens i la part aquesta de jocs medievals ha anat molt bé, amb aquesta part sent satisfets, però hem d'acabar de veure si els brocanters voldran ser-hi o què farem. També es veu que segurament l'any que ve tindrà alguna altra transformació a la pròpia plaça i veurem que també què ens permet fer la part física. Però bueno, segurament la part, diguéssim, més perquè la gent s'ho passi bé, aquesta sí que es pot mantenir. Veurem què passa amb el sector dels brocanters allà. Una altra de les coses, donant voltes, fent el passeig per la fira, tractant de detectar coses que funcionen, que són moltes, altres que no ho fan tant, ens hem fixat aquest any en la fira d'entitats. Falten, cada any van caient entitats, cada any es van perdent pel camí algunes, partits polítics també, aquest any només n'hi havia 3, entitats cada cop n'hi ha menys. Ha arribat el moment de replantejar-se com fer la fira d'entitats? Bueno, jo crec que en veritat ja fa uns anys que sí, intentem replantejar-la, no? Perquè al final fem una broma, al final és quan entra més gent és quan fa pluja. És un espai també complicat amb la línia del que dèiem, no? És a dir, els que t'has de moure o desplaçar o els espais tancats, la gent li costa més entrar. I també és veritat que la majoria de gent que ens ve a visitar no ve a visitar, per tant, per les entitats del poble. Són més gent de la vila, la pròpia gent de la vila que hi passa. Ho hem d'acabar de trobar, perquè també hem de parlar amb totes les entitats. Hi ha entitats que els hi va bé aquest model i hi ha altres entitats que no els hi va bé. Fixeu-vos que cada cop tenim més entitats, les que volen més actives, podríem dir, o que necessiten més d'allò, estan a fora. A l'entorn de Fira d'Entitats hi ha molta activitat, o aquest any a l'escenari ha estat a tope tota l'estona. Clar, jo, si es pogués, que no és gens fàcil, jo crec que haurien de mirar d'obrir la Fira d'Entitats, però ho han decidit també entre elles, i si hi ha entitats que volen estar dintre i els ja està bé, i altres que volen estar fora, que és el que estem fent en els últims anys, bueno, doncs potser haurem de mantenir això, tot i que és veritat que no és el que treu més a la gent. Els hi va molt millor les de fora,
que no pas les de dintre, però sí les de dintre, que volen ser-hi, i al final l'Ajuntament també, mentre es pugui, ha de poder, diguéssim, garantir a les entitats que puguin fer allò que considerin oportú. I plantejar-se, ara precisament que estem patint el vent, la ventada del 2009, aquell any, s'havia de fer el cap de setmana anterior, per qüestions climatològiques no es va fer, aquell model es podria plantejar també? Sí, perquè... Jo en el fons vaig ser el que ho vaig provar com a regidor de fira, però es veia que va venir el vent i s'ho va endur i llavors ja no ens hem atrevit a provar. Segurament és un plantejament correcte, és a dir, que aquell any va costar, bueno, és a dir, com que era, com ho diríem, era una cosa nova, les entitats van dir, va, ho provem perquè ens ho demaneu l'Ajuntament, però no estaven convençuts tots de poder-ho fer, ho haurem de veure. Igualment, el que sí que estem veient, i això cada cop més, és que una cosa és que puguis fer una fira d'entitats, perquè les entitats es puguin explicar abans, que això podria fer-se, o com el que tenim aquí, per exemple, les entitats puguin explicar el que fan, i l'altra és que cada cop, i serà així, i cada cop més, que tindrem entitats a la fira fent activitats diverses per o obtenir recursos o per donar-se a conèixer. Això, indiferentment del que fem com a fira d'entitats, les entitats cada cop més estaran al carrer durant la fira. Això s'està veient, és la tendència en els últims anys, els hi va molt bé i estan contentes i això ho mantindrem. L'altre és això que fem, en què podríem dir més la mostra d'entitats, per dir-ho d'una manera, si la mantenim així, la canviem o l'avancem. Perfectament, algú segur que com a mínim ho provarem i dependrà de les entitats. Bé, doncs amb això tancarem la fira, passarem les últimes hores, allà comença la recollida, i just el dia després ja tenim feina, és a dir, nosaltres això sempre diem que el curs polític comença després de la Candelera a nivell local, i demà ja us poseu amb la carretera. Serà un dels reptes, un dels temes més importants per als propers mesos? Bueno, sí, nosaltres estem convençuts, és a dir, nosaltres creiem que un dels temes més importants d'aquesta legislatura i de futur de Molins de Rei és la reforma i la millora de la carretera, perquè creiem que és necessari i generarà un impacte, estem segurs, positiu quan estigui acabada, i a més, mentre es facin les obres segur que generarà impacte. Per tant, hem de prendre la millor decisió possible i per això hem decidit l'Ajuntament fer un procés participatiu que comencem justament demà i ho fem, i bueno, estarem tot un mes treballant, explicant molt i bueno, perquè la gent pugui votar i entre tots demanar que la majoria de gent s'informi, participi i triï l'opció de les tres, la que més li agradi, perquè serà la millor manera d'encertar quina és la millor carretera de per Molins de Rei. Molt bé, doncs ho seguirem tot de prop, tindrem temps de parlar d'això. Moltes gràcies, alcalde, i acaba de passar els últims moments de fira, que el temps ens respecti. Sí, igualment, i molt bona fira a vosaltres, i gràcies també per, com sempre, cobrir-la. Gràcies.